Plans d'igualtat voluntaris, implantació, seguiment i avaluació. En la fase d'implantació i seguiment intervenen la direcció de l'empresa, la comissió negociadora, la comissió de seguiment del pla, les persones que han estat designades com a responsable de les mesures que s'hi recullen, recursos humans de l'empresa, la representació legal dels treballadors i la plantilla. En aquesta fase es posaran en marxa les mesures que es recullen al pla, d'acord amb el calendari establert. Per al seguiment, ens valdrem dels indicadors establerts i de fitxes de cada mesura recollida. I per últim, es durà a terme l'avaluació del pla, quant a resultats, procés i impacte, de la qual se'n redactarà l'informe corresponent. I a l'empresa què? Podem estar satisfets, Àlex. Tota l'empresa s'hi ha abocat al pla. Només per això ja és positiu que hagueu recorregut tot aquest camí. De debò que, encara que vist des de fora, fa goig que sigueu una empresa tan viva i amb la gent tan implicada. Diu la Marta a l'Àlex, que li respon. Sí, Marta, moltes gràcies. I per postres ens hem presentat al concurs de l'Ajuntament pel manteniment de les zones verdes i l'hem guanyat. Crec que l'elaboració del pla hi ha tingut molt a veure. Moltes gràcies per tot, Marta. Gràcies a vosaltres. Si m'ho permets, us posarem d'exemple per a altres empreses que vulguin desenvolupar el seu pla. Crec que ens hem ajudat mútuament. Equicat, servei per la incorporació de l'equitat a les pimes.